Les benzineres de Cambrils s'han quedat aquest matí pràcticament sense gasolina. La majoria dels sortidors de les benzineres s'han hagut de tapar i la situació era crítica. Tot i així, s'han acomplert les previsions i els camions cisterna, escoltats pels Mossos d'Esquadra, estan arribant als municipis per dotar-los de subministrament. A Cambrils han arribat 35.000 litres que han estat escoltats fins a Vila-seca. Hola a tothom. Les conseqüències de la vaga de transportistes encapçala de nou el nostre informatiu, però hi ha d'altres notícies destacades en aquest dimecres. Turisme de Cambrils engega el pla d'amfitrions i pla d'usos dels serveis de les platges de la policia local. Amb una jornada formativa de turisme de Cambrils a la policia local, es pretén que els agents apropin la informació turística del municipi i els serveis de gestió integral de les platges a qui els ho requereixi. L'Ajuntament de Cambrils es farà càrrec del manteniment de la urbanització Els Ametllers a partir de l'1 de juliol. Així es desfà l'entitat de conservació urbanística i, per tant, els propietaris deixaran d'ocupar-se de la jardineria, l'enllumenat i la reparació de les voreres, que ja feien des de fa 5 anys. 101 persones van donar sang ahir a Cambrils en una nova campanya de donació del Banc de Sang i Teixits de Catalunya. Una xifra destacada si tenim en compte que al març, amb 2 dies de campanya, hi van anar 181 persones. Així que si avui ja segueix la tendència d'ahir, aquesta xifra serà superada. Tothom que desitgi donar sang, doncs, ho pot fer al Centre Cívic de Nou Cambrils fins a les 9 del vespre. $35.000 litres de gasolina han arribat aquest matí a Cambrils per tal de subministrar les gasolineres. El camió cisterna ha estat escoltat pels Mossos d'Esquadra fins a Vila-seca i es preveu que demà torni amb més combustible. De moment, aquest subministrament, que es preveu que duri uns 4 dies, ja que són molts els conductors que per previsió ja tenen el dipòsit ple. La situació aquest matí, però, era crítica davant la incertesa que finalment arribessin els camions cisterna i quan la majoria dels sortidors ja no tenien combustible per servir. Les gasolineres de Cambrils han hagut de tancar avui la majoria dels seus sortidors per la manca de subministrament. Cal dir que encara els queda una mica de gasolina sense plom 98 i gasoil. Els camions de subministrament no passen per les gasolineres des de dilluns. Les benzineres acostumen a rebre un camió cisterna cada 3 dies, amb 35.000 litres de combustible. Ara estan a l'espera que els arribi el subministrament d'algun dels centenars de camions que els Mossos d'Esquadra protegeixen per tal de garantir la distribució de combustibles i aliments. El tema de productos estamos bajo cero prácticamente, solo nos queda gasoil y algo de 98 y los camiones en principio han dicho que vendrían hoy, pero seguro no hay nada, porque tampoco es nada confirmado. Todo el mundo prácticamente ha repostado, lo que pasa que claro, es la incertidumbre de a ver qué pasará, durará mucho, no durará, y hay gente que han venido a repostar 3 veces ya este fin de semana. Oficialment no tenim res, o sigui, tenim el que tenim ara mateix, no tenim ara gasoil normal i no tenim benzina de 95, el que sí tenim és B-Power, que és una mica més car que la dièsel normal, i sí tenim 98. Previst de camions que vinguin? Oficialment, ja t'he dit, no tenim res previst. Si venen molta gent, per avui igual s'acabarà. Si van venent intermitentment, doncs bueno, igual demà... Les gasolineres de Cambrils acostumen a vendre uns 8.000 litres de gasoil i 8.000 més de benzina al dia. Aquests dies, però, les vendes s'han duplicat i és que s'han arribat a vendre fins a 15.000 litres de cada una d'elles. Turisme de Cambrils ha donat un pas més per cercar la qualitat en el servei a la ciutadania i als turistes a les platges del municipi. És per això que Turisme col·labora amb la policia local de Cambrils, introduint un apartat qualitatiu de formació per als comandaments i per als agents policials. Amb una jornada formativa, Turisme ha presentat el pla d'amfitrions i pla d'usos dels serveis de platges de la policia local, ja que aquests es fan càrrec de la vigilància en les platges del municipi. Amb aquesta formació, rebuda en la jornada d'ahir, Turisme pretén que els agents de policia de Cambrils apropin la informació turística del municipi i els serveis de gestió integral de les platges a qui els hi ho requereixi. A partir de l'1 de juliol seran 8 policies destinats a la vigilància de platges, a més dels 8 comandaments.
Tots ells han rebut aquesta formació. Des de Turisme han explicat els serveis d'oci i lleure que organitza el Patronat, les oficines i una pinzellada dels principals atractius turístics de la ciutat. A més, s'ha fet un repàs dels serveis que s'hi presten en les platges, nova forma de gestió integral d'aquests espais i tota la temàtica relacionada amb les platges. Creiem que era necessari que els policies que han de fer aquesta feina i els responsables han de saber què és la Q de qualitat, què se vol aconseguir, quines són les qüestions a tenir en compte, doncs, per exemple, coses tan lògiques com és la gestió de les incidències, no? Quin és el procés de gestió de les incidències. Una dutxa que goteja, una passarel·la que es trenca, qualsevol incidència que es doni a la platja i que nosaltres detectem, quin és el recorregut que li hem de donar perquè se solventi el més aviat possible. Tant per la regidoria de Seguretat Ciutadana com per la de Turisme, aquesta coordinació ha de seguir coexistint per tal de dur a terme un bon servei de qualitat per als ciutadans i visitants. Doncs des de Turisme pensem que la col·laboració amb la policia local ha de ser intensa, molt estreta, i de fet la manifestació ha estat avui amb aquesta jornada de formació que ells ja tenen previst pel seu dia a dia. Va sorgir la possibilitat de fer una acció conjunta i de potenciar encara més la formació d'aquests policies amb certs coneixements, amb certes nocions turístiques del municipi. Es té previst que properament es duguin a terme accions similars amb d'altres col·lectius, com els socorristes de platja i més endavant a d'altres que també interactuen amb el turisme en el seu dia a dia.